Fer país a Badalona és treballar per la cohesió, creant espais comuns de referència, de convivència, per trencar barreres i fer un país de tots. Una parella lingüística, una oportunitat. Des de l'entitat es fa aquesta aposta estratègica per la cohesió social per tal de fer un país i una ciutat que siguin cada cop millor. Una estona en cada idioma, trenar una conversació. Jo t'ensenyo, tu m'ensenyes i ens ensenyem tots dos. Des de l'àmbit de cohesió, enguany estem desenvolupant 5 projectes: el Quedem, el Xerrem, en català llegim i parlem, la Tota Veu i l'Arrel Arreu Contes. El Xerrem són grups de conversa de 5-6 persones que són normalment nouvingudes, les que participen d'aquest projecte, i el que es tracta és que hi hagi un voluntari, un xerpa, que el que fa és dinamitzar la conversa i a partir d'aquí anar enriquint el vocabulari dels participants. Vas al Xerrem per aprendre, perquè m'agrada aprendre català. Estic a Xerrem des de l'any passat, quan va començar a Badalona, i procuro que aprenguin i estimin la nostra llengua. El Llegim i Parlem és un projecte que desenvolupem amb les diferents biblioteques municipals de la ciutat i també fa un parell d'anys amb una escola a través d'un grup d'AMPAs i amb el Centre de Recursos de la Dona de la ciutat. Són grups de conversa, però a través d'una lectura adaptada. Aquests són els llibres de lectura fàcil, que a partir de la lectura és com el pretext per poder després articular conversa i debat. Nosaltres ja fa bastants anys que vam iniciar aquest projecte i la veritat és que estem molt contents, està funcionant molt bé. Hi ha diversos grups a les 5 biblioteques de Badalona. El projecte Arrel Arreu Contes és un projecte que es desenvolupa bàsicament en la zona del barri de la Pau, al districte 2, d'aquí a Badalona. Amb ell treballem justament les aules d'acollida. Són persones que han d'augmentar el coneixement de la llengua i per tant el que fem és treballar contes dels llocs d'origen i aquests contes que s'han anat treballant a l'aula a través d'uns voluntaris que han dinamitzat també les sessions a través d'enfortir l'oralitat, l'expressió, la dramatització, es van explicar a les biblioteques municipals a l'hora del conte i alhora per poder treballar a la xarxa amb les escoles de primària. Que serveixin de pont, diguéssim. Llavors aquest projecte s'està treballant als instituts, sobretot a les aules d'acollida, i treballem a través dels contes. I és una mica el pont entre l'institut, el barri i l'espai públic. Ara sí que sé una miqueta més de català i jo penso que quan hi ha més gent, tu pensa que no hi ha ningú, només tu. I així no tindràs problemes per explicar alguna cosa. La Tota Veu és un projecte que es fa pels volts de Sant Jordi, en el qual convidem persones que fa temps que viuen a la ciutat, de diferents llocs d'origen, i persones autòctones, en el qual es tracta de fer partíceps de la llengua materna d'origen d'aquestes persones a través de la poesia i posar en valor aquestes llengües dels llocs d'origen. Crec que és un bon espai per també reivindicar les llengües minoritàries, no? És que jo havia participat crec que fa 2 o 3 anys, en aquella ocasió crec que vaig fer parella amb un noi xinès i aquesta vegada conèixer la Salís i la Benís també ha sigut una experiència molt bonica, molt bé. El Quedem és un projecte dels més llarg recorregut que es desenvolupen dins l'àmbit de cohesió. Es tracta de treballar bàsicament la cohesió social, però a més l'ús de la llengua i el lleure, i això es fa a partir d'una activitat setmanal, per tant hi ha 4 activitats al mes, obertes a tothom, són activitats gratuïtes. Amb aquest tipus d'activitats també, la gent el coneix més, t'agafa més carinyo i tot, i no sé, és que jo sento com, no sé, estic més recollida. Conèixer gent nou i fer amics, i ara ja tinc amics de l'any passat, de Badalona, de Marissa, de Barcelona. Per tant, l'aposta per la cohesió és essencial en una ciutat com Badalona, en un territori com el Barcelonès Nord. Un petó ja era de dia en un carreró del Born, feliçment tot condemnant-nos a buscar l'etern retorn.